Champions League Salon. Aquesta nit volem retre un càlid reconeixement a Javier Mascherano, un dels capitans del nostre equip, que avui trepitjarà per últim cop la gespa del Camp Nou. Ell és un referent per a tothom. Un exemple. Un líder dins i fora del camp. Mascherano creu en els somnis. Ha format part del millor Barça de la història i s'emporta amb orgull i satisfacció els 18 títols que de moment ha guanyat amb la samarreta blaugrana. Javier, gràcies per tot el que ens has donat. Et convidem a rebre l'estima de la teva afició